persones d'aquest currículum tant dents com dics són els que donen raó de ser fins i tot a l'home i les persones que formem les empreses. Per tant, felicitats i endavant. Gràcies. Ciments Molins primer és una companyia cimentera, familiar, cotitzada. Quan entres allà a casa nostra i veus la gent com parla dels clients, de les solucions, dels forns de ciment, es veu que hi ha aquesta passió. Si amb alguna cosa estem compromesos i fins al coll, diguem-ne, és amb el respecte i el compromís amb el medi ambient, perquè això jo crec que és obligatori en qualsevol empresa avui en dia, però és especialment obligatori en una empresa del sector cimenter. Per tant, la nostra obsessió és ser cada vegada més eficients amb una tecnologia cada vegada més eficient per reduir el consum elèctric i per reduir el consum de combustibles. Però clar, això si a més de dir-ho ens comprometem econòmicament, ve més credibilitat. Llavors aquí el que vam decidir és que el 20% de la nostra remuneració variable, la meva la primera, va lligada amb aquest indicador. O sigui, si no aconseguim, aquí ens estem jugant d'alguna manera tot l'equip directiu, no només a Espanya, sinó als diferents països, una part de la nostra remuneració variable. Creiem que som una empresa que pot contribuir moltíssim a la sostenibilitat és utilitzant aprofitant els residus que estem generant com a societat, com a font d'energia i com a element per una part de competitivitat del sector, però també en benefici de la societat. I amb això realment aquí a Espanya i en Catalunya en particular encara hi ha molt recorregut. Jo em pararé aquí i així tindré l'oportunitat, si teniu curiositat, de preguntar el que penseu. Gràcies.